Inconscient. Adjectiu utilitzat per definir els actes d'un subjecte aliens a la seva voluntat. El meu jo. El jo. L'inconscient, lloc desconegut per la consciència, dona pas a una altra escena. Què és? Qui? Asseguro que qualsevol que despert actués com ho fan somnis el prendria per boig. La llum, l'aigua i jo. El meu jo. Aquesta essència tan simple que sempre ha estat aquí.